La sala Luz de Gas es va convertir un any més en l'espai per celebrar la Festa Interclubs Femení de Pàdel de Barcelona. La 19a edició d'aquesta gran festa va reunir prop de 400 representants del pàdel femení de Barcelona i de la seva àrea metropolitana que es van aplegar el dimecres 20 de febrer a la nit. Un total de 49 equips i 1.147 jugadores van participar en l'edició Interclubs del 2018. La reunió de capitanes va ser l'aperitiu d'una nit intensa i que va donar pas a l'entrega dels trofeus i medalles als equips campions i finalistes dels diferents grups. El president de la Federació Catalana de Pàdel, Pere Hernández, acompanyat de diferents membres de la Junta Directiva, va destacar durant la seva intervenció l'important paper de l'Interclubs en el procés de creixement del pàdel i va agrair a les més de 1.000 jugadores participants la seva confiança en aquesta competició. Durant la Festa Interclubs Femení de Pàdel de Barcelona, la Federació Catalana de Pàdel va portar a terme un reconeixement al Reial Club de Polo per la seva participació des dels inicis de la Lliga Interclubs Femení i per ser el club amb major número d'equips participants. Marit Willis, membre de la Junta Directiva, i el president Pere Hernández van fer entrega d'una placa commemorativa a les capitanes del Polo. El sorteig de regals, la gastronomia i la música van arrodonir una vetllada que no hagués estat possible sense els patrocinadors de la Federació Catalana de Pàdel, ASICS i HET, a més de 100% Natural Energy Drink, Arts Cervesers i Araving, i també dels col·laboradors Finisher, Mondial, La Roca Village, Black Crown, Salut Box, Segura Viudes, Vista Òptica, Vermut i Zaguirre, Lecocó Activewear i Transglobal, que van col·laborar a la Festa Interclubs Femení de Pàdel de Barcelona.